En l'any 2004, agost del 2004, me truquen els Mossos d'Esquadra que hi havia amenaça de bomba en meu hotel. Perquè jo havia fet les declaracions, suposo que perquè jo havia fet les declaracions estant president de la Federació de Lleida. En aquell any, ja no ens en brembam, però era final de l'ETA. Aquest any, en l'estiu, hi ha hagut bombes que no auxiren per fora de res, però sí hi ha hagut bombes, em sembla que en Astúries, allà o en Múrcia. Entraren els Mossos, sort que era al migdia més o menys, en l'hotel no hi havia pràcticament clients, camperen l'hotel, si digueren que continuessin, lògicament a mi hi ha un ajut, parlaren amb el personal, que sabessin que tampoc s'haguessin d'estar el més prudents possible, perquè en aquest moment, segons com hagués estat, segurament serà Valdaran, en només d'agost, les conseqüències turístiques i econòmiques haguessin estat força complicades. A més, estem durant un mes i mig vigilat o campat pels Mossos d'Esquadra. Després, tot i saber, aquesta sí que vos arrembarats, en l'any 2020, el govern espanyol decidís que els locals de restauració i bars no barregen els 3 del migdia. Després ja, durant els Nadals, se podia embutjar l'agents de la comunitat autònoma, però a partir del mes de gener ja no se podia tampoc passar entre municipis. Gent de l'hostaleria, gent que volien ir a la manifestació, en la qual parlaven de chorizos políticos o políticos chorizos. Sobre una manifestació, el problema eren que quan passaven, antes d'arribar al son final, que no sabia quin era, pararen davant de casa mia, portaven xorissos, me les deixaren en la porta, i el que més me creu més sap és que la mia ella estava sobret en casa. Ara vam passar els buits. Ara va passar algunes. Per mi, el primer, el que més m'ha agradat és conèixer gent treballadora en molt bones persones. Persones que han estat d'ajut, a part del meu equip de govern, persones de partit, persones en Consell General, bones persones totes, de confiança, honorables, bons companys, treballadors i solventes. La síndica que ha dit de llibertat. Què vol dir de Cinto? Cinto ja ha dit que llibertat sense Cinto i ella estaria inundada, perquè ell que se cuide d'un dels problemes més grossos del municipi, que ell es queixa que si no hi ha aigua, que no sé què, que Cinto coneix a tothom, que sap per on passa el camí de no sé on, per on va no sé què. Per tant, ell era voz de l'experiència i del treball. Maria està un temps d'enjut, ara ja és síndica d'Aran. Com la va definir? El compromís, la tenacitat, la paraula de moda, la tenacitat, i després que has era Val d'Aran en cap, Maria. Ella és la persona que coneixi que més clar ha el que ha d'este era Val d'Aran. De veritat. Ramon, què t'he de dir? La paciència i la vostra l'experiència. És que és així, ens tranquil·litza. Quan jo me poso nerviós, moltes vegades, i uns quants, i si ve el Ramon, jo dic, tranquils, ja ho sabem, ja ho farem, i t'ho agraeixo molt perquè moltes vegades necessitem aquesta paciència. Alberto, pues la energía, eres todo energía y voluntad de aprender. De verdad, es así. Elena, què va dir de tu, Elena? Superació, estima per país. Les dues persones que coneixen que més insistisses en tema de país. Gràcies, Elena. Vanessa, joventut i frescor.
juventud y frescor que nos has dado también a este equipo en esta legislatura, porque nos hacía falta gente de tu edad que nos diera esta marcha juvenil. Raquel, eres muy buena persona y has participado en todos los actos, con la mayor parte de los actos, todos, pero en este caso tú te has cuidado mucho de la juventud y has estado allí al pie del cañón y también te lo agradezco mucho. Cata, no sé si está aquí, supongo que no, porque debe estar trabajando, es un ejemplo de integración. Una persona que el primer día que la llamé, hace 8 años, yo pensaba, haciendo mis listas, como dicen que yo calculo bien las cosas, digo, voy a poner a alguien que sea de fuera, que no sea aranés. Entonces, pues pensé en Cata. Hablé con Cata e inmediatamente me dijo que sí. Y Cata yo creo que es un ejemplo de integración que hoy en día ya regenta un negocio y ha estado también con nosotros, está, de hecho, en nuestro equipo. Y después, pues está la Jordi, que siempre está allí delante, que siempre ha estado también con nosotros y conmigo, y es la simpatía y es una persona de mucha confianza. Gracias, Jordi. A pesar del COVID, como os ha dicho, hemos hecho muchas causes. Vau a dir-vos quantes, i ja us he ensenyat l'un, però que les cal dir perquè les demanem. El cementiri, per exemple. El cementiri, doncs, bueno, hem metut més nichos, s'ha metut música inclús, em sembla que hi ha el primer cementiri d'Espanya que hi ha música també. Llums en rec automàtic, que jo penso que s'ha de sentar força. He dit, malgrat el Covid, perquè és important avui, clar, que durant 4 anys han estat de Covid. Tot això que ho dit, s'ha a pesar. Trapaders de carrers no cal que es et digui, no? Ha estat lliuat, que se queixaven en mes d'agost i que aquella maldita cera i que, clar, quan acabats, sigui un mes d'agost horrible. Però, bueno, no arribaven els materials, no se podia res més que el que érem, però, bueno, Saet, aquella cera és la més coneixida perquè hi més en sent personet multitrepaders, multicarrers, sobretot a man dreta de carrer Major. El Palau de Geu. Pot haver un equip de govern més mala pata que la que hem hagut nosaltres? No, jo penso que no la pot haver. O sigui, primer de cop, arribam aquí i resulta que tot el sistema elèctric la calia canviar. Claro, canviar el sistema elèctric en 70.000. Se mos trinca la pista de Geu. Bueno, no havíem sols, hi havia reglamentacions europees que no ens deixaven gastar més sols des que estaven pressupostats. I, bueno, ens veiem que hi havia pista en Barcelona, que desmuntable, que tal. Bueno, muntàvem la pista de Geu. Perquè, clar, l'Ajuntament, el poble no podia afrontar un aparellament definitiu d'aquella pista. Vale. Estem a tot acrò, quan semblava que tot això començava a funcionar, remanim un pressupost que ja a veig ja ens deixaven gastar sols, remanim un pressupost de 700.000 euros, taparia els vestuaris, taparia les piscines, taparia... Bueno, per deixar el palau, en fi, el més correcte possible. I mentre estan en el projecte ens diuen, oye, cuidado, que esto se puede caer. Hay riesgo de que se caiga. Y en una tarde cerramos todo el Palacio de Hielo y pues esos 700.000 que iban para hacer cosas bonitas, pues hay que hacer las cosas que no se ven para que no se caiga el edificio. Bueno, y ahora pues hay que reconocer, y aquí Alberto te lo agradezco, que ahora hemos cambiado todas las máquinas del gimnasio, hemos hecho la base de la piscina nueva, hemos arreglado que no se caiga, por supuesto, y de alguna manera en estos momentos ya tenemos más abonados de los que había cuando nosotros llegamos hace 8 años. Para la juventud había una petición intensa de una pista polideportiva exterior, una pista polideportiva exterior, perquè més que els mainats estan... Doncs ja era pista polideportiva exterior i més skate, que semblava que també, si no hi havia més skate, no funcionava. Bueno, però també hi havia el primer skate. Passeig fluvial de la Solana, antes, pues bueno, eren tots charcos, ara hi ha un camí molt polit, que va molta gent grana, que també van famílies amb carrets, que se discute d'una manera
significativa, però em sembla que la setmana que ve ja comencen també era part d'ací, amb la qual haurà un circuit familiar perquè la gent grana que se pugui practicar. Centre de Joanesa, ja que ha dit Maria, centre de Joanesa, que no solet servir que sueni, però en la pandèmia rebrem que gràcies a aquest lloc se pogueren vacunar tota la gent de la Val d'Aran i que hi havia lloc en l'hospital guardant les distàncies. Depòsits d'aigua. Els depòsits d'aigua eren, no sé, de 40 o 50 anys se m'anaven mantenint, però reparacions potentes no s'havien fet. S'han fet 3 depòsits, d'Arròs, de Vila i de Viella, que estan pendents de pariaments. Millores en casal de jubilat. Casal de jubilat, doncs, local, que força bé, però pendent de la pandèmia, jo digui, no pot ser que la gent no treballi. A la vegada digui, si toquem. I em dius, bueno, des de la brigada han d'anar a poques causes, perquè tampoc sabíem si podien llegir, si no podien llegir, i dic, bueno, doncs vinga, com que la meitat no van a treballar aquesta setmana, l'altra tampoc, a lugar del jubilat. I vinga, aquí, quan tenen el parquet, la veritat que queda culpent i la caixa ens deu absolutament desmuntats. Flux de decoracions de Nadal, que us va dir d'ella, no vull anar pesats, però, bueno, si us embrembatge 8 anys, la decoració de Nadal era la que hi ha avui en dia i la que nosaltres també ja se notaven les coses. Flux, està bé, hi havia els flux que hi havia, però ara hi ha moltes més. Curses esportives. Quantes curses esportives hi havia quan entraren? Pedals, me sembla que hi havia pedals. Ara cada cap de setmana del mes de juny sega, a finals de mes de juny. A part del mes de setembre hi ha un campionat important que van a l'entorn de 800.000 persones a participar. Bueno, evidentment és que la gent, però sense l'apoll de l'Ajuntament de Viella de Mitjanan no s'haguessin pogut. Ajudes a les pedanies. Les pedanies són pressupost que reconeixi que és molt reduït, que seguim en la pròxima legislatura, me comprometi així avui ja a incrementar-la, però totes les que han vingut a demanar perquè no podien assumir o el que sigui, a totes, siguessin els alcaldes d'un lloc o de l'altre, o d'un partit o de l'altre, se les ha ajudat. Parli de Gaussac, parli d'Arròs, parli de Casarí, parli de Senyal, parli de Betrem, pràcticament de totes, no sé si era alcalde de Casal, no sé si aquí, jo no me'n veuré, però ensenyau també, no? No, Casal, que com un poble molt ric, ja n'hauria pogut estar pariat. Però totes les que han vingut se les ha ajudat. I després, bueno, hi ha hagut activitats culturals per tota la família, aquesta major s'ajam que sigui gran i jovent i petits. I, bueno, l'activitat econòmica, ja la vedeig, ja no solet cau parlar de les proves esportives d'estiu, sinó que cau vell cada dia de mi web, des de les 6 de la tarda o des de les 7 de la tarda fins a les 11, de quina manera està Viella, que passam d'este poble de 5.000 habitants, com ha dit Paco, a un de 20.000. Per tant, hem de recursos de 5.000, però hem de treballar també 20.000. Per tant, això també pensi que la cau remarcar. Hi ha d'altres causes en camí. Hi ha un camp de futbol que ja està licitat, es començaran les obres, en camp de futbol apariament de les pistes de l'escola Garuna. Hem mantingut un Next Generation de 1 milió d'euros per poder canviar tota la il·luminació de Viella de Mitjanan i tots els pobles, que ens permetrà uns estalvis de l'entorn del 52%. Se va a la urbanización de Cotomazo, que ja és licitada, també començarà la setmana que ve, o l'altra, des que no temps. Després també hi ha previst cargadors elèctrics i també la plaça Comerç, que ja també està en licitació. En principi, volem com un centre, perquè pensi que aquella zona de la Solana la cau revitalitzar més, la cau integrar molt més l'avenç del poble. Per tant, aquí hi ha un projecte que ja està en licitació, això és un premanidi, tant que hagués estiu poder ir a plaça, a un siguet centre de la Solana, on puguen anar joguets, la gent gran a poder prendre el soleil, i això és una solegenca important, els mainatges puguen jugar. Bueno, i després, ara ja me falta solet que regrair, no? Això és el que ho emet. No digui el que haram perquè el que diran en la campanya, no? Si no toca dir el que haram. Bueno, doncs, agrair a Paco, estem des del començament, estem aquí
lluitant. Juanito, que l'equip de res, Juanito cada 2x3 me dic, un dia, a les 7 del matí, quan podem dir, has temps, vinga, va, i vam aprendre un cafè en casa mia o on sigui, ara veig m'explica tots els intríngulis del poble. I ja tal, a més la agraïsc perquè de met a tia. A més, com que l'experiència d'haver estat alcalde, doncs encara més, perquè t'he dit, quan paper així, quan paper d'allà. Arturo, també, gràcies. Companys de partit, a tutti, força gràcies. També volia remarcar les persones que treballen en l'Ajuntament. Si no, totes i a gran part. Són persones, de veritat, involucradíssimes. L'espírit de servici i de treballar per del poble molt marcat en la major part dels casos. Vull dir de noms, però no me vull deixar de res, però Pilar, la secretària, és una persona que està fins a les 12 del set cada dia pràcticament en causes. Natàlia, Marc, Rosa, Ana, Maria, Nadine, Maria José, Conchi, Aram, en fi, tutti, pràcticament tutti els que estan en l'Ajuntament. Digui pràcticament perquè ja està, pràcticament tutti. Han una vocació de servici i de treball que penso que també les cau arreglar. També vull arreglar els pedanis, perquè realment els pedanis són les persones que pateixen més per la proximitat. En Villa se pateix, però els pedanies encara més. I, a més, han quedat disfunció per funcionament, en el qual, de vera manera, se queixen, se pensa que el pedani pot arrenc, que molts cops la brigada de Viella o el que sigui de Viella, que o no pot artenya o el que sigui, però, clar, teòricament és culpable el pedani quan no hi ha llibertat. Per tant, vull, així, agrair a tutti, tant de partit com de llaute, a Marc, a Vanessa, a Borja, a Paco Costas, a Jesús, a José María, a Joan i a Héctor, el treball que han fet pendent aquesta cadena en aquests pobles. Ja dic que els projectes de futur les lideram en la campanya. Da gràcies també a Paqui, Javier, Tata, Yol y Yaris, no hacía falta que me pusierais también, pero bueno, gracias, muchísimas gracias. A Alberto, Vanessa, Ana y Marc por el trabajo que os habéis hecho con el vídeo y todo este montaje que hay hoy aquí. Y a Joan también, está por aquí. Después quería también, de alguna manera, decir el eslogan que empezó hace 8 años, que decía, ¿no? Algunos me dicen, hombre, cámbialo ya, ¿no? Pues escucha, a la gente le gusta. Y ella de Tutti, ¿no? Es que al final es así. Vull també dir que no podia fer d'altra manera a la meva família, ja en les meves illes, que a les meves germanes, que estan tots aquí en estatus apoyant-me, des de la cuia que també agrair així públicament. I després queda ja un eslògan que potser se quedarà bé o no, però direm, bueno, encara queden moltes causes per ell. Gràcies per tot. Força gràcies, Juan Antonio. Gràcies per este valent. Gràcies a tutti vosaltres per acompanyar-vos i acompanyar-les en aquest acte. Ara ens demoren dies de força treball. Treballarem força, Juan Antonio, força. I ara, d'acabar, us convidam a tutti a un petit refrigeri en la planta d'ací de nou. Força gràcies per la vostra assistència. Molta sort, que la guesquem tutti en els propers eleccions i que siguem capables d'artenyer els mateixos resultats de la legislatura d'aquesta que s'està acabant. Força gràcies.